Què ha passat aquí? Hi ha hagut un tiroteig. Crec que ja sé què ha sigut. John Weasley. Anem a revisar el Barça ara si el veiem. No em sembla bé. Anem a per tu, Weasley. Has vist aquest criminal? No en som. Et sona? És perillós. Mai l'he vist. Mare meva, hem estat en un munt de bars. Aquesta és la nostra última oportunitat. T'hi preguntarà aquest home que sembla que té experiència. Coneixes aquest delinqüent? Estem buscant-lo. Jaja, us diré on és. D'on és? Espero que no ens hagi mentit. Anem a dins. John Weasley? Aquí em teniu. T'hem buscat per tot Looktown, Weasley. És hora de que paguis pels teus actes. A veure si ho aconseguiu. Ja tenim.